La cultura és música, art, poesia, dansa, espectacle. La cultura és emocionar, expressar, transformar, alliberar, empoderar. Els equipaments culturals de Catalunya obren les seves portes per incloure'ns a totes en la cultura. El Centre d'Art La Panera programa propostes culturals amb perspectiva de gènere i en clau de sensibilització o denúncia de la violència masclista. Aquesta és una preocupació generalitzada, no només entre artistes, entre els públics, sinó també entre dones, entre homes també. Les activitats que hem programat en aquesta línia han tingut una molt bona acollida i nosaltres volem ser part d'aquest canvi, no? Que des de la pràctica artística i cultural, com això, des d'aquesta pràctica podem contribuir a transformar, no? Aquests imaginaris, aquestes maneres de veure. El projecte Volem fer saber és un projecte gestionat a través de tallers i la idea és la de comunicar-nos i d'expressar-nos a través del cosit i del brodat. Al ser una activitat feminitzada i tradicionalment ha estat menyspreuada, la idea és la de subvertir-lo, no? I d'utilitzar el brodat i el cosit per expressar-nos, perquè sortir al carrer, per comunicar-nos i per vincular-nos. Una florista desobedient tracta sobretot de la idea de les dones que van ser ajusticiades per bruixes al territori de Lleida. Crec que és un tema d'estigmatització, és a dir, que hi ha una idea d'alteritat mal portada. El que fem és pensar que l'altre, aquest que és diferent o que d'alguna manera pensa diferent de mi o que té una altra manera de viure, és la base que després porta les violències de gènere, les violències masclistes i altres violències. A les Terres de l'Ebre, el Centre d'Art Lopati fa 6 anys que impulsa el festival Femin Arts, visibles a escena. Un dels objectius que des de l'inici ens vam marcar amb el Festival Femin Arts Visibles a Escena era precisament sortir d'aquesta idea de que quan parlem de violència pensem en la violència més física que les dones pateixen, no? I el cert és que en la societat actual encara les dones patim molts tipus de violència. I al llarg d'aquestes edicions hem parlat de temes com la sexualitat femenina, la maternitat o aquest any que parlem de les emocions proscrites. Considerem que el fet de poder compartir en altres dones els nostres sentiments, les nostres emocions, ens dona la possibilitat de no viure aquestes violències de manera solitària o de manera aïllada. Poder vehicular totes aquestes emocions a través de peces artístiques, sigui quina sigui el gènere o la disciplina, creiem que és molt reparador. I fer-ho col·lectivament, o sigui, que hi hagi un públic, una audiència, uns espais compartits d'exhibició i de recepció, creiem que és transformador. La poesia és molt important i publicar el que sents com a poeta, però fer un espai on la gent jove d'aquell moment pugui aspirar a pujar de graó la seva intel·ligència, la seva artisticitat, per a mi és tan important com qualsevol publicació o qualsevol d'aquestes exposicions que us he comentat. Un espectacle feminista és, evidentment, un espectacle que parla de la lluita feminista, de la lluita dels drets de les persones, però no només. Pensem que un espectacle que parla de desig, de diversitat corporal, que parla de diluir les estructures fèrrees, com és el nostre espectacle, pensem que en aquest sentit també treballa en l'erradicació de violències. El Teatre Cal Bolet i l'Auditori de Vilafranca del Penedès ofereixen, dins la seva programació, diversos espectacles per reflexionar sobre les violències masclistes. Programem espectacles no només interpretats per dones, sinó creats, pensats, dirigits, que intervenen als punts de vista de les dones i d'aquesta manera, inevitablement, el que és la perspectiva de gènere emergeix en aquests espectacles. Incloure aquests tipus d'espectacles és necessari perquè constitueixen una petita trencadissa en el que és constant a la vida de les dones i dels homes, no? Que és aquest patriarcat silenciós que de tan silenciós i de tan constant hem deixat de sentir. 200.000 dones és un monòleg interpretat per una actriu, per mi, i som diferents perfils de dones que en el segle XVII van ser perseguides perquè eren acusades de bruixeria. Una realitat que també es repeteix avui en dia, que és que moltes vegades perseguim a persones o a col·lectius sense saber molt bé per què, perquè tenim por, perquè hi ha una certa rumorologia que es va perpetuant, ho posem en escena
per fer de mirall de la nostra societat. La cultura cura les ferides. Més cultura contra les violències masclistes. Pacte d'Estat contra la violència de gènere. Ministeri d'Igualtat. Generalitat de Catalunya.